Bé, en primer lloc, i a partir d'avui, volem entendre aquest espai com un espai que es nodreixi sobretot de contingut, sobretot de funcionalitat, més enllà de les institucions, que sigui altaveu de la diversitat que trobem en els nostres municipis i sobretot que s'entengui com un espai de compromís i un espai conseqüent amb les accions que a partir d'avui es proposin. Siguem valentes, doncs, valentes i assumim totes, i quan diem totes, totes, cadascuna de nosaltres, el que implica i el que significa estar avui aquí, per al que suposa avui, però també pel que suposarà demà. També entenem que amb la declaració que avui s'ha consensuat, totes hem fet renúncies i, per tant, en demanem el vot a favor, com a tret de sortida de la mateixa institucionalitat. Tot i així, no volem oblidar i no hem d'oblidar uns aspectes que per nosaltres són necessaris i crucials. Necessitat de desobediència civil i institucional, mobilització constant i diversa, denúncia de la violència policial viscuda i la necessitat d'assumir-ne responsabilitat. Fora les forces! I allò més important, implementar mecanismes de reparació per tot plegat. Un pas, i acabem, un pas endavant i ferm i convençut, sobretot convençut i sense renúncies, per avançar cap a l'autodeterminació, l'amnistia, la fi de la repressió i el lliure exercici de tots els drets socials i polítics. En primer lloc, vull demanar un fort aplaudiment i tota la solidaritat del món per tots els joves que s'estan acampant a la plaça Universitat. Tinc un minut i mig, prou. L'Assemblea de Càrrecs Electes creiem que ha d'esdevenir una nova institucionalitat nacional pròpia que ens permeti recollir i defensar les principals reivindicacions de la majoria social catalana, ja que ens trobem que les institucions actuals no són capaces de donar-hi resposta a causa del seu bloqueig. Per aquest motiu, ha de ser un espai deslligat de la institucionalitat autonòmica. Ha d'esdevenir un espai independent i legítim, donat que està conformat pels càrrecs electes escollits per la població catalana. Tanmateix, entenem que l'Assemblea de Càrrecs Electes com una nova institucionalitat que ha de generar les condicions de treball conjunt de tots els càrrecs electes en termes de desobediència institucional de forma coordinada. Per nosaltres, és clau que aquesta assemblea no esdevingui un espai de declaracions buides, sinó que se'n generin accions concretes, on nosaltres reivindicarem sempre la necessitat de l'ús de la desobediència civil i institucional si volem ser capaços i capaces de garantir els drets de totes i de tots. És per això que volem emplaçar a tots els càrrecs electes i convertir aquest espai en un espai de decisió i que ens permeti avançar. Per tant, endavant, visca Catalunya lliure. Molt bé, no reiteraré coses que ja s'han dit. També hi estic d'acord que s'haurien de depurar responsabilitats. Sí. Sí, senyors. Dimissió! Dimissió!
Per tant, caldria instar la Generalitat a retirar-se de les acusacions de la nostra jovent, la depuració dels Mossos d'Esquadra, la dissolució de la Brimo, denunciar les càrregues, a part de les accions internacionals. També comparteixo que l'ACM ha de facilitar les contractacions fora de l'IBEX 35. Això és molt important, retirar els diners a qui ens està fent mal. És molt important i l'ACM ha de contribuir a això. La creació d'una banca pública i, a més de tot el que són coses simbòliques com desobeir en la qüestió de les pancartes, però hauria de ser una cosa conjunta, perquè si ho fan, com va passar a Berga, per exemple, un sol ajuntament, això no serveix per res, però desobeir, la desobediència amb aquests temes simbòlics. I impulsar una nova votació des dels municipis, ja que es veu que els hi fa tan mal això de votar. I ja està. Hola, benvingudes a totes. Gràcies per ser aquí. Totes estem deixant molt de temps per estar aquí intentant construir alguna cosa, per tant, seré molt ràpida, com ens han demanat. Una de les primeres propostes que tenien mal emprès era precisament les accions es demostren fent-les, que millor que sortir totes nosaltres ara al carrer i tallar la diagonal. Seria un primer cop d'efecte boníssim. Per tant, ens afegim perfectament al que ja ha comentat el meu company abans. Se'ns demana mobilització i crec que és importantíssim que estiguem no al capdavant, sinó junt amb el poble, que és on hem de ser. L'altra cosa que és molt important és que se'ns està demanant que donem suport a la mobilització popular i no demanem la destitució del BUC i la dissolució de la Brimo, que els estem dient als nois, sortiu que us continuaran atonyinant. Si demanem mobilització popular, si demanem suport a la mobilització als carrers, hem de, paral·lelament, demanar no dimissió, sinó destitució del BUC i dissolució de la Brimo. Gràcies. Bona nit a tothom. Primer de tot, un desig. Com molts i moltes recordareu, ara fa un temps es va crear l'EACAT i ens van convidar a un acte com aquest, a cada comarca, i mai més ens han tornat a convidar ni a fer cap acte de l'EACAT. Esperem que aquest no sigui el cas i que aquesta assemblea de càrrecs electes realment tingui recorregut en els temps que vivim. Les institucions autonòmiques espanyoles actuals estan saturades i estan buides de sobirania. Que serveixi aquest nou espai per crear les condicions de treball conjuntes de tots els càrrecs electes que estem aquí i els que falten per crear els termes en desobediència institucional i treballar més enllà de les pròpies crides i tàctiques de partits per realment convertir aquest espai en un espai de decisió i de treball. I que quan en aquest espai demanem la llibertat dels presos i les preses polítiques, els exigim de totes, del jovent, dels CDRs i dels polítics. Tots amb el jovent de la plaça Universitat. Bé, bon vespre a tots i a totes. Soc la Mariona Pasqual. S'han dit moltes de les coses que ja volia dir, però que una de les que potser volia tornar a posar esment és d'aquesta transversalitat que demanem, és que també hem d'entendre que els presos i les preses polítiques i els exiliats i les exiliades han anat creixent des de la tardor del 2017 i que cada vegada que en parlem, sobretot, no ens hi deixem a ningú. Per altra banda, segurament aquest diàleg que demanem o que es demana amb l'estat espanyol, que segurament hauria de ser una taula internacional pel dret a l'autodeterminació, que hem de buscar mecanismes de superació de les quotes dels partits, que aquesta assemblea de càrrecs electes ens doni veu a tots i a totes més enllà de les directrius dels partits i, sobretot, i un concepte que ja s'ha dit però que no vull deixar de repetir, i és que amb el segrest que pateixen les nostres institucions és supernecessari que creem la nostra institucionalitat pròpia i que puguem sumar més gent en aquesta assemblea d'electes. Bon vespre. Primer de tot, agrair tota la feina, especialment del grup motor i de tota la gent que esteu aquí, per fer un esforç per allò que hem pogut consensuar i allò que segur que podem continuar debatent, perquè em sumo a la demanda que ja s'ha fet de dotar de contingut i dotar de sobirania aquesta assemblea de càrrecs electes. Per què ho hem d'acceptar? Les institucions del Parlament i del Govern, sota el jou del 155, sota algunes de les autocensures que ens imposem,
cada vegada estan més buides de sobirania i de poder efectiu per poder desobeir i continuar obrint un conflicte també des de les institucions. I, per tant, dotem de contingut aquest espai, dotem-lo amb tota la força que té a nivell internacional, que milers de càrrecs electes exigeixin l'autodeterminació, exigeixin l'amnistia per tots els represaliats de l'estat espanyol i exigim també la capacitat d'arribar i poder exercir drets fonamentals. I acabo amb una petició també que és des d'aquells aprenentatges de l'octubre del 2017. La potència de la desobediència civil al carrer, que tots nosaltres vam veure defensant les urnes paperetes, unida a la potència de la desobediència institucional, és una eina de garantia de drets. Exercim aquesta desobediència civil i popular per exercir tots els drets, no només el de l'autodeterminació. Gràcies. Bé, bones. Em dic Arnau, soc de Sant Quirze de Besora. Nosaltres creiem que aquesta assemblea de càrrecs electes, de la que formem part moltes persones que ens dediquem a prendre decisions al dia a dia i que volem i podem dur a terme accions de desconnexió, puguem tenir una guia que ens aconselli per poder fer de forma conjunta accions, estratègies de desconnexió massiva i que no ens exposin al risc de ser represaliats si ho fa un de sol. Llavors, això va molt amb tot el que es porta dient des que han començat les intervencions i una altra cosa de les que volia dir és que com a representants més propers a la ciutadania, als municipis, tenim l'obligació de vetllar per la seguretat dels nostres conciutadans que s'estan manifestant aquests dies i que seguiran durant molts més dies i hem de vetllar per la seva seguretat. I fa pocs dies des de govern ens deien els violents identifiqueu-los, els violents aïlleu-los i feu-los fora. I penso que com a representants de la ciutadania, des de l'Assemblea hem de dir al govern els violents aïlleu-los, els violents feu-los fora i dissoleu la brigada mòbil dels Mossos d'Esquadra. I això és tot, gràcies. Bon vespre a totes. Realment és molt difícil parlar en els últims jocs perquè pràcticament tot està dit. Recolzo i dono suport a tot el que han dit les companyes que han parlat abans que jo. Només recordar 4 punts. Un punt és que esperem que aquest espai que avui neixi amb totes les condicions, que sigui capaç de tenir continuïtat en el temps, que sigui capaç de prendre decisions com a institucionalitat pròpia en el futur, que siguem totes prou valentes per portar a terme tot això endavant. Necessitem que aquest sigui un espai autogovernat, que les comptes estiguin molt clares, sí? Tots els que hem fet aquest ingrés de 10 euros volem que ens donin compte de què ha passat amb tot això, que sigui realment la transparència un dels eixos fonamentals d'aquest espai. Després ens queda només reivindicar la desobediència civil en tots els àmbits, en l'àmbit institucional, al carrer. Tenim tots els joves al carrer en aquests moments i nosaltres estem aquí asseguts i assegudes, i això no pot ser. Hem de sortir al carrer, hem de reivindicar els nostres companys, hem de reivindicar el carrer perquè és allà on serem. Sabem que l'estat espanyol ens deixa molt poc espai per gestionar els nostres municipis. Gestionem moltes vegades a engrunes. Per tant, hem de reivindicar la república, que sigui una república per a totes i que sigui el més aviat possible. Per tant, visca la terra! Lliure sempre! Bon vespre a totes. S'han dit moltes coses, però des del meu punt de vista em sembla que el carrer ens està interpel·lant a totes les electes, ens està dient que nosaltres també hem d'involucrar-nos i que no podem fer només discursos buits de retòrica. Ens toca, el meu parer és aquest, ens toca ser-hi, però ser-hi generant una nova institucionalitat que no ens torni a passar com ens va passar fa 2 anys amb l'1 d'octubre, que teixim unes noves aliances però que creem des dels municipis unes noves sobiranies que ens permetin realment crear unes estructures reals de poder que siguin
una alternativa a aquest estat que en aquests moments ens oprimeix, que quan realment decidim crear aquesta nova espai que ha de ser una república catalana per totes, tinguem aquests espais fets. I per anar molt ràpid però en concreció, llançar l'idea de generar una comissió de tots aquells nuclis, d'aquells municipis que hi vulguin treballar per teixir i compartir aquelles idees que ens permetin crear sobirania real i empoderar-nos de les pròpies decisions per fugir d'aquest estat que en aquests moments només ens reprimeix. Gràcies. Bé, doncs primer de tot, molt contenta que s'hagi convocat aquesta assemblea de càrrecs electes. Jo vaig estripar el meu carnet en un moment de ràbia perquè vaig pensar que això no servia per res i que mai no arribaria a veure aquesta assemblea, així que molt contenta en aquest sentit. Però només 2 apunts. El primer, que aquest espai en cap cas pot convertir-se en un element per legitimar allò que passi a l'altra institució, allò que passi al govern. Aquí no estem per rentar la cara absolutament a ningú, sinó per construir institucionalitat pròpia. I segona idea. Després de l'1 d'octubre han passat 2 anys de molta foscor, no només per la repressió, sinó fonamentalment per la paràlisi en la que vam estancar-nos pràcticament tothom, totes les forces polítiques. I ara tenim una segona oportunitat, a més, havent après, o representa que havent après, dels errors que vam cometre en aquell moment. Errors que segurament van començar el 3 d'octubre, no proclamant la república en aquell moment quan teníem a tothom al carrer. Ara la gent hi torna a ser al carrer. De fet, la gent no ha deixat de ser-hi, però ara hi és de forma massiva, de forma totalment autodeterminada, convençuda, encoratjada. La gent hi és i ha perdut totalment la por. La gent hi és perquè creu que realment tenim l'oportunitat de trencar amb l'herència del règim franquista i construir realment el país que volem. I tenim 43 presos i preses polítiques. Totes elles són preses polítiques. Algunes d'elles, les de Soto del Real, en règim d'aïllament, torturades. Tenim persones que han estat atropellades pels Mossos d'Esquadra. Tenim persones que han estat vexades en les detencions que han patit. La gent s'està deixant la pell. La gent de tots els nostres pobles i ciutats s'està deixant la pell. I nosaltres tenim el deure d'estar a l'alçada. I sí, volem diàleg amb l'Estat. Evidentment que volem diàleg amb l'Estat. Però és que l'Estat només s'asseurà a dialogar quan no li quedi una altra sortida. No només perquè li exigim. I això es fa amb desobediència, amb lluita, amb ruptura. Parlàvem d'això aquí, de fer accions, se n'han dit moltes. Fem les que vulguem fer, però totes, assumint totes nosaltres els costos repressius. Les que esteu a govern i les que estem a l'oposició també. Totes hem d'estar disposades a perdre el sou i el càrrec. Totes. Gràcies. I acabo molt ràpid. La unitat, que tothom ens demana unitat. Sí, evidentment. Unitat com era a les marxes per la llibertat, però unitat també a la plaça Universitat, unitat també a la via Laietana, unitat als nostres pobles i ciutats, unitat per fer acció coordinada i desobediència. Visca la terra!